al Jordi el conec des de que va néixer, tota la vida, des de que era petitet. 15 anys més o menys que està treballant aquí amb nosaltres, llavors és quan he tingut més contacte. Jo arribo aquí i arribo a cada paquet, he posat a fitxes, a preguntes i obrir caixes, a fer comptar i després caixes buides, trenco, de posar veu i pegar pols. Bueno, com a company de feina, per mi és fantàstic. Sí que és veritat que a vegades, són nois, i sobretot ell, que repeteix molt les coses, que li agraden les coses molt ordenades, i tu a vegades li poses una miqueta així i ell agafa, pom, i ho col·loca d'una altra manera. Però com a company de feina és molt bon company. La veritat és que si un dia arribem així de mal humor, al final acabem amb bon dia. Sí, l'activitat sí. Mira, dilluns, piscina, a Sant Julià, a Sant Deportiu. I dimarts, a la tarda, al Col·ledat, i dimecres, avui, petanca. Si haguessi de parlar dels defectes del Jordi, com tothom, que tenim un mal dia o que pots contestar malament sense voler als teus companys. I això ens passa a tots. Però com a company de feina és molt bon company.